Avui, diumenge de Pasqua, diumenge de Resurrecció, és, com molt bé sabeu, tradició catòlica, conjuntament amb Nadal, que és de les festes més importants d'arrel cristiana. A punta dels països catalans, bé sigui des de l'illa de Tet fins a Ceret, fins a qualsevol de les poblacions de Tarragona, es manté encara en alguns d'aquests indrets el que avui fem aquí, el Cant de l'Àngel. També és veritat que més a prop de les nostres contrades, a Blanes, a Olot i aquí mateix, a Calella, mantenim aquest cant com una joia molt preuada. Aquesta joia molt preuada ens manté des de la nostra cultura tradicional, una cultura tradicional d'arrels cristianes que ens manté viu la nostra fortalesa i es manté viu també la nostra pròpia cultura. Tot això no seria possible sense la col·laboració any rere any d'una persona que estima moltíssim les tradicions, d'una persona, a més, amant de la música, una persona que li hem d'agrair any rere any, després de moltíssims anys, crec que gairebé 50, que és la Maria Rosa Brunet. Amb ella us demano, sisplau, un fort aplaudiment. Aquesta veu que és capaç d'endinsar-se no únicament a les nostres arrels cristianes, sinó que ens entra ben bé a lo que és l'essència de cada ànima personal, això no ho podríem fer sense la col·laboració, en aquest cas, aquest any, d'una nena que us puc assegurar, perquè la conec molt també, que és una nena molt màgica, una nena petita però enormement gran des del punt de vista de la seva fortalesa, i això vosaltres ho podreu comprovar. Es diu Clàudia Mateu Misser. Amb tots vosaltres, Maria Rosa i la Clàudia.